a aquesta tercera jornada de la Càtedra de Responsabilitat Social Universitària. Em plau molt poder començar aquesta inauguració en nom del rector de la Universitat de Girona, en Quim Salvi, el qual ja ha sabut molt greu no poder assistir. Per tant, el primer que faig és excusar la seva presència, però li agradaria estar aquí amb tots vosaltres. Dit això, també haig de dir que em fa feliç poder ser-hi jo com a vicerectora de Territori i Compromís Social, perquè l'activitat d'avui aglutina dues parts essencials de l'encàrrec que estic desenvolupant. Per un costat, la responsabilitat sobre les càtedres i per l'altre, doncs, el compromís social. Per tant, avui s'ajunta això en aquest acte. El primer que vull fer és agrair i felicitar a la directora de la càtedra, a tot l'equip de la càtedra i a les persones que han fet possible i organitzat aquest acte, perquè aquesta és una de les 34 càtedres de la Universitat de Girona, però té una activitat intensa i exemplar, en el sentit de fer recerca, fer transferència, fer divulgació amb tots els actors del territori, amb entitats, amb institucions, amb empreses, i per tant aquesta càtedra per nosaltres, des d'un punt de vista estructural però també personal d'equip, és una peça essencial per tenir-nos connectats amb el territori, amb les seves necessitats i també amb els seus reptes. Avui podrem parlar de nous projectes, ens explicaran amb més detall. Deixeu-me dir també que des d'un punt de vista personal em fa il·lusió ser aquí perquè la segona jornada d'aquesta càtedra va ser el primer acte en el qual vaig poder participar com a vicerectora. Per tant, em fa il·lusió que hagi passat un any i poder tornar a ser aquí. Només volia apuntar una segona idea, i és el paper essencial que tindran les càtedres i particularment aquesta càtedra en el moment crucial que està vivint la Universitat de Girona aquests dies, que és l'elaboració del seu pla estratègic. És un encàrrec que ha assumit l'equip de govern actual, del qual formo part, i ens l'hem imaginat com un procés molt participatiu. A dintre d'aquest procés, aquest dimecres mateix, hi va haver un claustre universitari en el qual es van debatre les 3 hipòtesis que d'alguna manera s'hauran de votar d'aquí pocs dies. Les 3 hipòtesis que estem debatent, la primera porta per títol la Universitat de Girona com a suma d'intel·ligències. La segona és la Universitat de Girona com la Universitat del Desenvolupament Sostenible en el sentit dels ODS, diguem, de les Nacions Unides. I la tercera hipòtesi és la Universitat de Girona com la Universitat del Talent Emprenedor. En aquest debat que hi va haver al claustre, que va ser molt interessant, van sortir algunes reticències, algunes pors, alguns perills que persones del claustre veien en alguna de les hipòtesis, com per exemple l'ús de la paraula intel·ligència, perill d'elitisme, de privatització, de relacions universitat-empresa, massa individualitat, és a dir, tot això eren pors que van sortir en aquest debat. Jo crec que l'activitat d'aquesta càtedra i la manera com entenem, la manera oberta com entenem aquestes hipòtesis i amb l'ajuda d'elements com la reflexió i les activitats de la càtedra ens ajudaran a superar algunes d'aquestes reticències i a veure que hi ha molta connexió entre aquestes 3 hipòtesis i que amb un sol acte, amb una sola estructura es poden donar al mateix temps una molt bona relació entre universitat-empresa, una intel·ligència col·laborativa, diguem, i també pensant en compromís social, en desenvolupament sostenible alhora. Per tant, us demanem que ens ajudeu d'aquesta manera participativa que volem a elaborar aquest pla estratègic. Per tant, aquestes eren una mica les 2 idees que tenia ganes de compartir amb vosaltres i dit això, doncs passo la paraula a la directora de la càtedra, la senyora Maria Rosa Tarradellas. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a la vicerectora i a l'equip de rectorat per la confiança que ens fan i pel repte que ens posen al davant. Ells saben que els reptes no ens espanten, però no sé si aquest repte no serà una mica més gros del que ens tenim acostumats. Per tant, moltíssimes gràcies per tota la confiança que ens teniu. Moltes gràcies a tots els que ens acompanyeu avui. Ja iré saludant més directament a gent, però avui voldria posar amb èmfasi que la nostra càtedra es va crear el 23 d'octubre del 2013, per tant té uns anys però joveneta encara, és una de les càtedres joves també,
i la va crear el Consell de Govern de la nostra universitat amb l'impuls de Càritas Diocesana i el patrocini del Banc de Santander, però també amb la col·laboració de l'Ajuntament, de la Diputació, de la Cambra de Comerç i del Consell Social. Per tant, tota aquesta col·laboració és molt important perquè nosaltres puguem fer les coses i puguem tirar endavant. L'any 2014, el 13 de novembre, vam fer la primera jornada de la càtedra i en aquella primera jornada vàrem convidar el senyor Federico Mallorca Zaragoza perquè volíem parlar de temes vinculats al que era la responsabilitat social. I l'any passat vam fer la segona jornada, com diu la vicerectora, presentant el llibre sobre responsabilitat social empresarial adreçat a les pimes i va fer, diguéssim, la presentació el senyor Anton Costas. Des del principi, el que sí que us he de dir és que aquesta càtedra s'ha compromès amb els 3 àmbits que ens sembla que són els típics de la responsabilitat social, que són la solidaritat, la sostenibilitat i l'empresa. I en tant que responsabilitat social universitària ho ha fet des dels àmbits que ens són propis en la universitat, que són la formació, la recerca i la transferència de coneixement. Per tant, ajuntem aquestes 3 coses amb aquests 3 àmbits. Jo us he de dir que durant aquests anys ens hem dedicat a la formació mitjançant tots els cursos que estem fent amb les càtedres Santander, a la xarxa de càtedres Santander a nivell d'Espanya, i per tant cada any fem un curs d'estiu totes les càtedres col·legiadament. També estem participant en moltes recerques, per exemple la darrera que estem participant és un projecte europeu en la que volem crear un segell de responsabilitat social europeu, responsabilitat social universitària, i per tant aquí estem treballant amb els indicadors, que aquí ens ajuda moltíssim és el director de l'Agència Catalana de Qualitat, que a més també forma part, diguéssim, de la càtedra. I també hem fet altres estudis i altres recerques sobre la sostenibilitat. I per tant, per què? Perquè també ho volem promoure no només dins de la universitat, sinó també a les pimes i a les empreses de les nostres comarques, i ara ja ens estem pensant en una altra. Crec, per tant, que estem en condicions d'afirmar que hem complert bona part dels nostres objectius, però també us he de dir que nosaltres som molt ambiciosos i que el principal objectiu que ens vàrem fixar i que crec que l'hem complert és sortir de la torre d'ivori de la universitat per entrar en el territori. És a dir, per fer coses junts i per aprendre junts. I jo crec que aquest objectiu sí que l'estem acomplint i per tant hem d'anar molt més enllà, com deia la vicerectora, perquè realment els plans estratègics no són només de la universitat, sinó que també acaben sent del territori. És a dir, aquests plans han de servir per millorar el territori. Una bona prova del que us dic és que la càtedra té un consell assessor molt potent. Un consell assessor, que jo sempre en parlo, format per 25 persones, que són, diguéssim, de l'àmbit de l'empresa, de l'àmbit de la solidaritat, de l'àmbit de la universitat, i sense els quals, jo us he de dir la veritat, nosaltres no podríem fer tot el que fem. És a dir, treballem junts, però com que procedim de camps diferents, és evident que ens enriquim mútuament. I per tant, aquesta riquesa jo crec que acaba traspuant a la càtedra perquè participem de tots. Per tant, a tots els membres del Consell Assessor us vull donar les gràcies perquè sabeu que sense la vostra participació tot el que fem no seria possible. I per tant, darrerament, el que vàrem decidir amb el Consell Assessor és que havíem de fer un pas més enllà. És a dir, fins ara ens havíem dedicat a lo intern, ens vam dedicar a les empreses, però ara vàrem dir, ara hem de fer un pas més enllà, que és dedicar-nos al territori. Per què? Perquè la responsabilitat social no és només de cada àmbit concret, no és només de la universitat, no és només de l'empresa, no és només d'una ONG, sinó que és de totes les entitats que formen part del territori. I amb això nosaltres el que volem arribar a demostrar és que som un territori realment responsable. Per tant, ho som com a territori. Sabeu que els objectius de desenvolupament sostenible, hi ha un objectiu que és el 17, que parla de les aliances entre tots els actors. I jo crec que aquesta és una manera de complir nosaltres aquest objectiu 17, de crear aliances amb tots els actors del territori per anar plegats. Perquè sabeu que aquella frase que diuen sempre, Girona Rai, o una altra que diuen també, i Girona més. I és veritat que Girona més, però que Girona més ho hem de demostrar, no n'hi ha prou en què ens diguin, i Girona més. Hem de demostrar amb fets científics que realment és així. És per això que dins de la càtedra vàrem parlar amb en Martí, que diguéssim ell és expert en temes de qualitat, vàrem parlar tot el Consell Assessor de com ho podíem tirar-ho endavant, vàrem veure que havíem de fer un estudi i que necessitaven dues institucions importants en el nostre territori, l'Ajuntament i el Consell Comarcal del Gironès. I per això els hi vàrem demanar ajut perquè ens va semblar que era la manera d'arribar a tots els actors del territori. I us he de dir que tant en Jaume com la Marta de seguida varen mostrar la seva
seva compromís amb aquest projecte, i a més ens hi varen posar dues persones com són la Glòria Plana i la Fanny Caravellido perquè ens ajudessin, diguéssim, a tirar-ho endavant. Vull dir, per tant, moltes gràcies a tots també per ser aquí. Per tant, avui el que intentarem és presentar-vos això. El Martí us presentarà l'estudi que volem fer, un estudi pel que necessitem que vosaltres contesteu. Veureu que és un estudi molt senzill, perquè no volem carregar a ningú. Però aquest estudi és el que ens ha de permetre sentir-nos orgullosos del nostre territori i sentir que sí que som Girona és més. Això ho volem sentir. Però també, si el fem ben fet, aquest estudi ens servirà perquè el puguem traspassar a altres territoris i que altres territoris també s'involucrin i per tant puguem arribar a tot Catalunya, o com a mínim a totes les comarques de Girona, no vull ser tan ambiciosa. Però per tant això ens ha de servir per marcar terreny, per marcar diguéssim un treball que volem fer. I finalment, moltes gràcies al nostre ponent de luxe, al senyor Vicente del Bosque, que ha querido acompañarnos aquí y que hoy no está aquí por sus logros futbolistas, sino por su implicación con la responsabilidad social. Y lo queremos demostrar mediante la conversación que tendrá con el escritor José María Fonalleras, para que nos dé un poco su impresión, ¿no?, de cómo cada uno de nosotros, desde nuestro ámbito particular, pero también desde de los ámbitos institucionales, podemos colaborar en un proyecto común. Él es miembro del Comité de Responsabilidad Social de la Federación Española de Fútbol y bueno, desde allí yo creo que van a plantear muchísimas cosas. Por tanto, Vicente, muchas gracias por acompañarnos, muchas gracias por venir aquí después del lumbago que tuvo ayer, que esto todavía es más de agradecer, ¿no?, que haya querido venir a pesar de las dificultades, digamos, físicas que uno tiene. Esto yo creo que todavía se agradece más. Por tanto, felices de que esté aquí, felices de que podamos contar con usted en este territori. Bé, i ja per acabar, jo només us vull donar les gràcies a tots. Donar-vos les gràcies perquè heu respost amb molt d'entusiasme a venir i donar-vos les gràcies per la feina que ens fareu, perquè això avui comença, però vol dir que us haureu d'implicar a contestar unes enquestes que us farem arribar i que us arribaran des de molts àmbits. Per tant, moltíssimes gràcies a tots per ser-hi i per poder comptar sempre amb tots vosaltres. Moltes gràcies. A continuació intervindrà el president del Consell Comarcal del Gironès, el senyor Jaume Busquets. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia a tothom. Jo, en primer lloc, deixeu-me expressar l'orgull d'haver pogut participar en aquest projecte tan engrescador. Ja fa més d'un any que la Càtedra de Responsabilitat Social de la Universitat va proposar al Consell Comarcal portar a terme un estudi que havia de comptar amb la participació i la complicitat d'empreses, d'ajuntaments, d'entitats socials, esportives, culturals, solidàries i de voluntariat de tota la comarca. I la finalitat de l'estudi era poder evidenciar amb dades concretes que la comarca del Gironès és un territori socialment responsable. Jo, com a president del Consell Comarcal, haig de dir que em va semblar un projecte molt ambiciós i complex alhora. I el fet que fos liderat des de la Càtedra de Responsabilitat Social de la Universitat i amb la col·laboració de l'Ajuntament de Girona era factible portar-ho a terme. I a partir d'aquell moment jo vaig delegar, com molt bé han dit, a la Fanny Caravellido com a responsable per desenvolupar tot aquest projecte. Aquest treball s'ha dividit en dues fases. Una primera fase ha estat identificar tots els agents i les dimensions dels sectors públics de la nostra comarca per poder analitzar com portem endavant la responsabilitat social en el nostre territori, i la segona fase s'ha definit en una sèrie d'indicadors comuns per ser avaluats i poder comparar el que estem fent i quin impacte tenen les nostres actuacions en l'àmbit de la responsabilitat social. Per tal de poder treballar en un projecte sòlid i de comarca. Avui ens presentaran aquests indicadors per tal que fem arribar les nostres entitats, institucions i empreses. Jo estic convençut que els resultats que obtinguem ens permetran generar sinergies entre els municipis. Ens permetran posar en valor el nostre compromís vers la responsabilitat social i, molt important, ens permetran saber quins són els nostres punts forts i els nostres punts febles. Només a partir d'aquest coneixement serem capaços de dissenyar polítiques adreçades a enfortir aquest tema.
I és per aquest motiu que us animo a participar en aquest estudi i a continuar-lo ampliant i enriquint en els anys posteriors, no només ha de quedar aquí. I finalment, deixeu-me avançar-me una mica, perquè en tots aquests anys que porto en el territori jo crec que ja puc afirmar amb certesa que la comarca del Gironès és un territori socialment responsable. I si som capaços de demostrar-ho, encara ens en podrem sentir més orgullosos. I si som capaços d'aconseguir-ho, podrem oferir el nostre exemple a d'altres territoris amb finalitat de poder demostrar que la societat catalana, en tot el seu conjunt, és socialment responsable. O sigui que moltíssimes felicitats a la càtedra per tirar aquest projecte endavant i per la bona feina que s'ha fet des de tots els municipis i de totes les empreses. Moltes felicitats a tots. Moltes gràcies. A continuació intervindrà l'alcaldessa de Girona, la senyora Marta Madrenas. Moltes gràcies, molt bon dia, vicerectora, benvolgut president del Consell Comarcal i la responsable de la càtedra, la directora, la Maria Rosa, també alcalde, regidores, també tots els membres que podeu ser aquí del Consell, assessor de la càtedra i també molts responsables d'institucions, d'entitats, de patronals, etc. I benvolguts tots, amics i amigues, y al ponent, evidentemente, sé muy bienvenido a nuestra ciudad. Nos gusta muchísimo pues acoger a visitantes pues que vengan a conocernos un poco mejor y por tanto sé muy bienvenido y gracias por querer participar y ayudarnos pues a reflexionar sobre estos temas en el que tú pues evidentemente te has convertido en un referente, ¿no? Tal como lo eras en el mundo futbolístico, pues ahora también en el tema de la responsabilidad social y por tanto es un honor tenerte aquí, poder contar con tus reflexiones. De fet, sí que és un moment important doncs, i poder tornar a celebrar una altra jornada d'aquesta càtedra, perquè ens hem de felicitar tots plegats d'una cosa, sobretot ells, sobretot la part universitat i càtedra. I és perquè és important adonar-nos-en que aquelles càtedres enteses en el sentit clàssic, permeteu-me, potser antiquat, aquelles càtedres que estaven tan allunyades del que era la gent normal, del que era la ciutadania, del que eren fins i tot les administracions, que possiblement només es comptaven les administracions per fer aportacions de recursos. Aquelles càtedres que crec que haurien de quedar absolutament superades. Vosaltres sou una mostra de que s'ha superat i que aquell concepte antiquat s'ha convertit en una cosa completament diferent i que són projectes, són fórmules que s'acosten a la gent, que s'acosten a la ciutadania, que de fet és el que hauria de ser obligat, que s'acosten a la gent i a la ciutadania, que s'acosten a les empreses, que s'acosten a tots els agents socials i econòmics del territori i també a les administracions. No només per rebre recursos, sinó per formar part també de les reflexions, de les preses de decisions i, per tant, d'afrontar de forma conjunta els reptes que tota la societat en el seu conjunt o que se planteja tota la societat en el seu conjunt. I això ens n'hem de felicitar tots. I això és molt important i no hem de deixar de destacar-ho perquè no passa tan sovint. I això és important i en aquest sentit jo vull agrair a la Universitat de Girona en el seu conjunt doncs, de la feina que feu en aquest sentit perquè és important, és un camí que s'ha endegat de fa temps, és difícil, costa, però que també vosaltres doncs, esteu intentant reblar el nou equip i per tant tal com es va iniciar també amb molta vista del que era necessari, doncs vosaltres també hi esteu treballant intensament i això és molt important i que hi hagi aquest consens i aquesta complicitat per part de tothom. I evidentment a la directora de la càtedra, perquè és difícil, no és fàcil. Tots els agents que avui ens trobem aquí participem de moltes accions i treballem molt conjuntament i a vegades es fa difícil que tots puguin participar o instar que participin, però és que sempre tens èxit. I per tant jo t'he de felicitar perquè sempre aconsegueixes això, ajuntar a un munt de persones, un munt d'experts, un munt de professionals, un munt d'agents socials que tenen ganes de treballar per a la ciutat i pel territori, per tot el territori en el seu conjunt. Per tant, de veritat, enhorabona, perquè aquests lideratges a vegades no són fàcils. Avui mateix molts de nosaltres estàvem a la inauguració
de la Mobile Week a Girona, que s'ha convertit en la subseu principal de la Mobile World Congress, no? I molts de nosaltres també érem allà, no? I això també ens indica una altra cosa, i és que tenim un territori d'una mida, d'unes dimensions, en què ens permet aquesta actuació o interactuació o treball conjunt entre tots aquests agents que hem dit, administracions, centres de coneixement, universitats, càtedres i ciutadania. No? I això també és un valor afegit que tenim. I aquest és un valor que no només hem de reivindicar, perquè anàvem parlant de reconèixer amb orgull com som i tal, sí, que també, però no hem de caure en el cofoisme, i no ho fem, És a dir, que tots aquests valors que heu destacat i aquest orgull que evidentment l'hem de tenir ens ha d'ajudar a afrontar amb més coratge i més passió que mai amb els reptes que ens venen en plena revolució industrial i també en plena revolució social, perquè és cert que parlem molt de la revolució industrial en la que ja hi som immersos, no estem esperant a que vingui, ai, vigileu que vindrà la revolució industrial, no, ja hi som, estem en plena revolució digital i tecnològica i això és així i qui no s'adapti no seguirà, quedarà enrere i això és així, però també estem en plena revolució social que és el que ens interessa avui parlar i és aquesta necessitat de tota la societat en el seu conjunt de sentir-se responsable de tota la ciutadania en el seu conjunt, perquè de fet es tracta d'això. La responsabilitat social és comprendre que tots som cridats, tots, persones, ciutadania, empreses, entitats, tots i administracions, tots som cridats a sentir-nos responsables de la nostra gent, del nostre territori, en tots sentits, perquè es pot parlar de tema social, no només vol dir la protecció de les persones, també és la protecció del medi ambient, també és la protecció del nostre planeta, són moltes coses, la responsabilitat social. És a dir, no només és conèixer i saber que tots i cadascun de nosaltres, entitats i persones, som cridats a aquesta lluita o a aquest repte, sinó que a més tots ens sortim beneficiats. És a dir, que territoris que són socialment responsables són territoris vius, dinàmics, forts, d'aquells que te fan sentir orgullosos de formar-ne part. Són els territoris dignes, que no abandonen a la gent, que no abandonen els vulnerables, que no abandonen el planeta, que no s'abandonen els riscos que tenim, al revés, que els afrontem amb valentia i que tots ens hi sentim cridats, treballant en complicitat. Jo crec que això és cert, no sé, jo sempre acabo pensant que és per la mida de la nostra ciutat que trobem unes complicitats extraordinàries, no? I això és una mostra. No sé si és només això, però el que està clar és que ho tenim. Jo, primer, manifestar, sí, aquest orgull que dèieu, doncs jo també, orgull, però sabent que queda moltíssima feina per fer, que tenim molts reptes pel davant i que no hem de caure en el cofoisme, sinó sentir-nos tots cridats a formar part de la solució, de la protecció de la gent, de la nostra gent i de la protecció del nostre territori. En fi, moltes gràcies i molt èxits en aquesta jornada. Gràcies. Moltes gràcies, alcaldessa. Doncs ara ja donaríem per inaugurades aquestes terceres jornades de la Càtedra de Responsabilitat Social Universitària i passarem a la següent part de l'acte, que és la presentació de l'estudi per part del senyor Martí Casadesús, que és director de l'Agència de Qualitat i també membre de la Càtedra. Molt bé. Molt bé. En primer lloc, agrair a la càtedra que m'hagi convidat a explicar com a responsable dels que hem estat treballant amb el Consell Assessor últimament sobre l'enquesta aquesta. Gràcies, Terri, per convidar-me a participar-hi. Una mica l'objectiu d'aquesta xerrada breument que faré és explicar una mica què farem des de la càtedra per intentar avaluar com el territori és socialment responsable. És una cosa una mica difícil, però que intentarem que sigui fàcil i que intentar tenir algunes dades que ens puguin donar al respecte a això. Primer,
com a profe, diguéssim, que soc en una universitat, explicar exactament què és la responsabilitat social corporativa, tots els que estem aquí ho sabem, però bàsicament és el compromís i la tasca que fem des de les organitzacions respecte a tots els seus grups d'interès, que vol dir no només els treballadors, sinó els clients també i la societat, com deia l'alcaldessa, el medi ambient és molt important, els proveïdors, bon govern, transparència, mitjançant anar més enllà del que diu l'empresa amb una implicació voluntària i solidària. Normalment voluntària, malgrat és veritat que alguns països han establert, per exemple a Dinamarca, regulacions obligatòries, però en tot cas la responsabilitat social va més enllà d'això. De fet va una mica en contra del que el Friedman, el Premi Nobel d'Economia dels anys 70, deia així com business is business for business, és a dir, el negoci dels negocis és fer negocis. Justament han passat molts anys d'això i molts casos que ens han fet una mica canviar aquesta perspectiva. L'empresa, l'organització va una mica més enllà d'això i de fet ha d'anar molt més enllà d'això. Tot això explota en un conjunt de casos que els sabeu sobradament, als anys 2000, recordeu perfectament casos d'aquests del tipus de Nike, quan estaven fent treballar treballadors que eren nens en països Bangladesh, Pakistan, amb menys desenvolupament. També, si recordeu, el de l'Enron, que això ja era a Texas, una estafa d'11.000 bilions de no sé què, ja me desconto, no sé quan era, que estaven emparaulats, estaven compinxats amb Anderson Consulting en aquell moment, que era l'auditoria, per tant no feia l'auditoria correctament, sinó que feia una cosa dolenta, diguéssim, per l'empresa, però a més, èticament, molt dubtosa, totalment dubtosa èticament, que és el mateix del cas Parmalat, o més recentment els Volkswagen, recordeu el del Dieselgate, que feia una cosa tan senzilla com és trucar al motor, trucar al sistema operatiu del cotxe perquè quan tenia una pol·lució determinada al medi ambient i quan anava a passar la ITV, diguéssim, el cotxe detectava que estaven fent anàlisis i per tant canviava el sistema de la pol·lució que feia. Per tant passava els anàlisis, però en canvi carretera passava. Per tant és una cosa dolenta, doblement dolenta en el sentit de èticament, per un costat, i a més és un impacte mediambiental molt bèstia. Arrel d'això comencen a aparèixer, ja als anys 2000, conjunt de normatives, estàndards, etc., per intentar implementar el que és la responsabilitat social corporativa, que té una mala traducció, perquè en anglès té responsabilitat social corporativa, que vol dir empresa, però en canvi aquí ho traduiríem no com a empresa, sinó com a institució. Totes les entitats hi estan incloses, no només les empreses. Llavors, jo crec que hi ha dues coses rellevants, que són primer els estàndards de gestió. Per exemple, a l'estat espanyol hi ha l'ESG 21 del Forética, que és un estàndard per implementar en empreses per demostrar, per veure com estàs gestionant la teva responsabilitat corporativa. I a nivell mundial hi ha com unes bones pràctiques, que és una normativa estàndard, que és la ISO 26000, que és normativa de responsabilitat social, que s'implementa conjuntament al 9001. No m'hi estendré perquè amb això puc parlar... tinc tot un curs d'això, vull dir que no puc parlar moltíssim. Són de com funciona l'empresa, però fixeu que hi ha dues coses. Aquestes dues primeres que he posat a dalt, Forética i ISO 26000, és com funciona l'empresa per un costat, i l'altre, el Global Reporting Initiative, la Accountability, és com mostrem que funciona l'empresa, és a dir, com és la transparència, com redim comptes de l'empresa o de la institució. El Global Reporting Initiative és una forma, és un estàndard per publicar les dades que has de mostrar a la societat conforme qui ets i què fas i què deixes al medi ambient, què deixes a les persones, què deixes a la satisfacció dels clients, etc. I la Accountability és un estàndard de comptabilitat, en el fons, per dir que estàs comptabilitzant correctament les comptes. Per tant, d'alguna forma apareixen com dos aspectes, que un és com ho faig les coses, i han de ser socialment responsables, i l'altre, dos, com els demostro que els estic fent, que és la transparència, per dir-ho d'una manera. En això hi afegim el que ha comentat molt bé la Terri fa una estona, que són els objectius els ODS, els objectius del desenvolupament sostenible, els 17 objectius que es creen el 2015 i que són els objectius d'on ha d'arribar aquest país, això ho fa l'ONU, pel 2030. Això es desdobla en 169 reptes
I bé, doncs n'hi ha des d'acabar amb la fam, l'accés a l'aigua, l'accés al sanejament, les desigualtats, els problemes de gènere, però molts d'aquests, que són molt globals, al final han d'anar acabant repercutint en accions concretes, que és una mica l'objectiu que tenim. Llavors, vist en aquest panorama, sempre quan faig classe, quan acabo la classe als alumnes els dic, tot aquest lío que he explicat, encara no he acabat, però com si fos al final, tot aquest lío que he explicat, m'ho pots resumir en 2 paraules, a veure si has entès alguna cosa? Sempre creuant els dits perquè no em diguin muy mal, o una cosa així. Penso, 2 paraules que en resumeixin què és això de la responsabilitat social. No sé si sabeu quines podrien ser, però no són responsabilitats socials, si no estaria si no és una mica cutre aquesta pregunta. Jo crec que són ètica, responsabilitat de fer una mica de trampa, ètica i transparència, com els he apuntat aquí. Ètica, perquè he de fer les coses d'alguna forma èticament, això vol dir amb els treballadors, amb els proveïdors, amb la societat, amb els pares dels amics dels treballadors, té un impacte important, més enllà del meu propi impacte de fer productes o fer serveis, més enllà d'això necessito un impacte, i 2, ho he de fer transparent. Com tots els temes d'aquests, sempre els apunto als estudiants amb un full així, suposo que no llegeix res, però he posat transparència i ètica, però una mica perquè es quedin la idea de que el repte, sobretot, és d'aquests 2 objectius, no és que sigui això, no és que sigui 2 cares d'una mateixa moneda, que faig transparència o faig ètica, perquè això és molt fàcil de fer. Per exemple, la normativa ISO 14001 de medi ambient m'obliga a les empreses a posar en el web tots els seus residus que tenen. Llavors, si tu ets més ètic o fas millor tractes al medi ambient, potser et fa cosa transparentar-ho i publicar-ho al web. I tens com un trade-off, no? Què vull fer i què no vull fer. Sempre us dic, no, això he de fer com una corba de Moebius, diguéssim, que sigui la mateixa, que no sortirà gaire bé perquè no està... Hauria de tenir un full més llarg. Ja m'enteneu, Ho hauria d'ajuntar, perquè des de la transparència, així és, disculpeu, el full és massa petit, des de la transparència, a mesura que anés donant voltes, fos responsable èticament, és a dir, que una cosa portés l'altra. Quan més transparència faig, més ètic fos, quan més transparència, més ètic. Per tant, en definitiva, quan més faig per un costat, millors resultats, més transparent soc per l'altre. Que és una mica el model global, que ara veurem com ho implementem. He agafat una mica els objectius de la càtedra d'aquests anys. Tenim, això seria el pla estratègic, diguéssim, o el pla d'activitats, diguéssim, de la càtedra. Té 4 grans objectius. Un és l'anàlisi del context, que ho hem estat treballant amb els últims anys. El primer, sensibilitzar, jo crec que ho estem fent, és una mica l'objectiu nostre, intentar sensibilitzar la gent sobre l'impacte de la responsabilitat social corporativa, identificar els agents. De fet, un resum d'aquests agents i d'idees i de bones pràctiques és el primer llibre que vam presentar l'any passat, sobre bones pràctiques per intentar inculcar aquesta possibilitat. Una vegada fet això, el segon, més enllà de les trobades, i ho he marcat aquí en vermell, és pensar com recollim dades, és a dir, com sabem, com podem valorar que el nostre territori és sostenible o podria ser reconegut com això. I amb aquest vermell és on em quedaré ara. L'objectiu que tenim ara és intentar fer una foto del sistema, concretament del Gironès, i veure per què podem dir que és sostenible i a partir d'aquí començar a difondre-ho, fer més bones pràctiques, etc. És una foto molt difícil de fer, perquè fixeu-vos que tots som entitats superdiferents, tots tenim empreses, organitzacions, institucions que no tenen absolutament res a veure i que, per tant, depèn del que preguntem en aquesta foto, és que desquadra totalment. Si us pregunto, vostè compleix, fa l'enquesta de clima laboral? Bueno, depèn, les que tenen més de 50 treballadors sí, les que no, un altre que no té cap treballador, té 200 voluntaris, no li pinta res. És molt difícil de fer aquesta foto i una mica aquest és el repte. Una vegada tinguem aquesta foto, el que hem de fer és analitzar les dades, identificar els principals reptes que té el territori
informar sobre els resultats globals, vale? I començar a atribuir valor a tot el que trobem, definint noves polítiques, noves bones pràctiques, millors sinergies per a la comunicació, etc. Vale? Intentar posicionar el territori gironès com un territori, com deia l'alcaldessa, de bones pràctiques. Per tant, estem en aquest moment del repte que ens va demanar la Terri en el Consell Assessor de com recollim aquestes dades. Vale? La primera resposta és superdifícil, no? perquè si enviem aquí una enquesta infinita serà terrible. Es llegeix el blanc? Sí. Serà terrible. Com ho farem? El que volem, l'objectiu d'aquesta tercera fase és conèixer el nivell de responsabilitat social corporativa de les organitzacions de la província de Girona mitjançant una enquesta, això ens posava alguns membres del Consell, que ara estic veient aquí, que sigui molt clara, molt breu, molt simple i que ens serveixi justament per fer la foto. I després ja aprofundiríem si fem cas. Com hem pensat aquesta enquesta? Jo sé que no llegeixo. Molt breu, clara, superràpida. De fet, ja us avanço, surt allà que he posat 4 minuts, però és que en 4 minuts ens sobren quasi 3. Aplicable a tot tipus d'organitzacions, públiques, privades, empreses, ONG, perquè volem englobar-hi a tothom. I ha de sortir sobretot per posicionar-nos a dintre i fer un benchmark, on estem respecte als altres. Per tant, només ho sabrem fer el benchmark si responem sincerament, òbviament, però per veure quina és la foto nostra respecte als altres. I que sigui molt fàcil d'obtenir els resultats definint quines són les línies de millora del territori i quines són la definició del territori sostenible responsablement, disculpeu. Llavors, el que hem fet és copiar un model que ja existeix, que és l'EFQM, que el que fa és un model reconegut que defineix dues coses de les empreses. Les empreses es poden definir per dos costats, el que és taronja i el que és taronja més fort. Taronja és el que en diuen enablers, és a dir, facilitadors, o el que fem, i vermell és els resultats, és el que aconseguim. Jo crec que qualsevol cosa més o menys es pot valorar d'aquesta forma. Què fem aquí a Enablers? Tenim lideratge, tenim gent, tenim estratègia, tenim recursos, tenim processos. I què aconseguim després de treballar? Al costat, resultats a les persones, resultats als clients, resultats a la societat, resultats a l'empresa. Igualment, aprofitant que hi ha un entrenador de futbol, jo crec que també es pot aplicar. Què fem a dintre dels entrenadors de futbol, tots els enablers, i una altra cosa, quins són els resultats que tenim. Pot haver els dos casos, gent que fa molta i molta cosa i té un resultat fatal i el fan fora, normalment, i gent que no fa gaire res, però que té molt bon resultat. El que busquem és que poder valorar les dues coses i dir que qui és més responsable és que està actuant bé amb les dues posicions. Hem fet un resum d'aquest model i diem facilitadors. Posem 4 facilitadors. Què fa la meva empresa? Pot fer 4 coses, bàsicament, la meva institució. Alguna cosa en lideratge i estratègia, tenim un bon líder, tenim una estratègia plantejada per això, alguna cosa per les persones, les que treballen, alguna cosa amb aliances amb altra gent que està al voltant i alguna cosa amb els processos interns de treballar. Jo faig això per no sé què, el medi ambient, el que sigui. I això m'ha de portar alguns resultats, que hem tret els resultats econòmics perquè no ens interessa especialment, pel cas de responsabilitat social, però sí que hem de tenir resultats a les persones, a les que treballen i als clients, al medi ambient i en definitiva a la societat. Ja veieu, això ho he desplegat una mica, és el mateix i el que fem és donar una mica d'importància igual al que faig i el que rebo. Però dintre de qualsevol d'aquests aspectes podríem trobar milers d'indicadors, de fet moltíssims. Jo que he fet és donar 2 per cadascun. Per tant, en definitiva, fixeu-vos que tenim com 7 dimensions a l'esquerra i hem posat 2 indicadors per cadascun. Per tant, són 14 qüestions molt concretes. El fet que n'hi hagi 14 implica que hi ha moltes coses que no les tindrem en compte, moltíssimes. Per exemple, si a persones pregunto sobre per exemple, si disponibilitat horària o gènere de les persones, doncs no podré preguntar una altra cosa, només vull fer 2 preguntes. És una foto macro expressament, macro perquè m'hi càpiga tothom i que em doni una foto, perquè el que no volíem des del Consell és fer 150 preguntes, perquè després és igual, és un lío. Ens estimem més que sigui molt senzill. Ho hem muntat d'aquesta forma.
l'enquesta és aquesta d'aquí, que pots entrar al web, ja us arribarà al seu moment. Jo no hi entraré al web perquè, com que sempre peten aquestes coses, sinó que he fet les transparències. He posat aquí que dura 4 minuts, però com us deia abans, sobre 4 minuts mentre vas fent el cafè, si ho saps, perquè no té 8 apartats, que de fet són 8 preguntes, és molt senzill. 1, 2, 3 i 4 és una mica d'informació de l'organització, què és, per després poder-ho separar. El 5 i el 6 és l'important, són les 14 preguntes. El 7 és una línia de si hi ha algun comentari. I el 8 és si vols informació addicional que puguis posar en contacte amb nosaltres. O sigui, no demanem qui és la persona que ens ha contestat ni l'empresa, si no vols fins al final. Si vols mantenir fora, doncs no demanem per no molestar més. Jo els passo d'un moment, però veureu, aquests són els primers 4 apartats. No té misteri, tipus d'organització, els 5 tipus d'organització que hi poden haver-hi, empreses, associacions, fundacions, administracions públiques i cooperatives, només hi ha aquestes, només poden ser aquestes. Si no esteu aquí és que sou, no sé, una màfia, no sé on esteu, però no pot ser, només pot ser aquesta. Àmbit de treball, si és producció, serveis, solidaritat, nombre de treballadors o de voluntaris que entres, ja tenim 8 preguntes i ja en tenim 4 respostes. I llavors entrem les preguntes de què fa la nostra empresa, que són les importants. Aquestes de què fa la nostra empresa i quins resultats tenim. Llavors, hi ha 8 preguntes, 2 per cada un dels àmbits. Per exemple, vaig a persones, vaig a la següent. Si fixeu en l'obert que posa dades, considero que la meva empresa o organització, en comparació amb d'altres similars, s'impulsa moltíssim el tema de les polítiques d'igualtat. Per exemple, és la tercera pregunta, estic a persones. Jo aquí puc respondre 5 coses, indiferent, normal com les altres, no hi ha res especial, no, en desacord, al revés, tenim una política de desigualtat expressament, la cosa seria una mica salvatge, però podria ser, llavors d'acord o molt d'acord, totalment d'acord, és primordial la política d'igualtat, és per sobre de tot, per sobre de qualsevol altra cosa. I la segona pregunta que fem de persones és sobre la prevenció de la salut dels treballadors. Si ho tenim molt en compte, normal, moltíssim, o és vital, tenim un psicòleg i un metge dintre per això. Fixeu-vos que quan preguntem aquestes 2 preguntes sobre persones ens n'estem saltant moltíssimes. El que volem fer és una mica de foto i veure com estem, per després poder-ho comparar. En definitiva, el que volem després és dir, mira, en persones, en processos, en lideratge, en aliances, estem molt bé o estem molt malament, o estem a dalt o estem a baix. Òbviament, com totes les enquestes, és subjectiu, però bé, és que és molt millor així que començar a buscar dades subjectives infinites que no acabarien mai. Processos. Hi ha una pregunta sobre conciliació familiar i una sobre seguretat i higiene laboral. I aliances, pregunta 2 coses, si tens aliances amb el tercer sector i si participes en altres organitzacions, aliances, per exemple, si estàs a la FUEC, a la PIMEC, on te sigui, amb altres organitzacions. Això és un indicador de que fas alguna cosa més pel territori, però en podria haver altres, podria haver jo patrocino equips de tennis, però ens hem d'intentar, o sigui, hem posat com a restricció que sigui molt poca cosa el que preguntem. Per tant, demanem sobre 8 coses, si fem 8 coses, i la següent pregunta és si tenim resultats amb 3 coses, que és a les persones, si els treballadors estan satisfets, ja ho sé que qui respondrà a la pregunta tindrà una visió potser diferent si li preguntes al treballador, òbviament. Però bé, potser jo crec que totes les organitzacions ens podem tenir una idea aproximada si els nostres treballadors estan més o menys satisfets com tothom, molt satisfets o super satisfets per estar a l'organització que tenim. Podem tenir aquesta idea. Si els treballadors participen, suggeriment de l'empresa amb voluntariat i cooperació. De medi ambient també hi ha 2 preguntes, una que fa efecte a residus i una que fa referència a energia. Si teniu en compte, ho heu pensat en algun moment, comprar energia verda o tenir energia que gasti més. I el més important segurament és l'impacte a la societat. Si fas coses, si tens algun resultat per a la societat, bé sigui amb activitats de difusió o amb activitats, per exemple, tens beques, etc., que ajudin al teu entorn. Si fas alguna cosa d'aquestes, doncs en fas moltes o en fas menys. Aquesta és una mica la foto que volem tenir. Llavors, el que volem és saber què faig
i quins resultats tinc i que sigui fàcilment comparable. M'he oblidat de dir que una altra opció que havíem plantejat és posar un full i que tothom escrigui el que vulgui, però clar, després allò no ho analitza ningú, això és un lío total també. I la 7 i la 8, les dues últimes preguntes, és si vols dir alguna cosa que facis especial en quant a responsabilitat social i si em vols donar la teva adreça perquè t'enviï els informes que anem fent, etc. Si no cal. Ja acabo. Resultats previstos. Jo no veig res, És que ho he fet en blanc, també fa ser... Això és un error, sent professor universitari és fatal, això no saber fer les transferències. No veig res. Esperem tenir un nivell de resposta significatiu, que segurament és molt més baix del que així avui a vegades ens pensem. Definir quin nivell té el gironès i a partir d'aquí sobretot comunicar a les institucions de referència, que és una mica el que posa al final, i intentar buscar bones pràctiques. Jo acabaria amb trobar bones possibilitats de millora del procés social en l'entorn. Acabo amb propers passos. En principi l'enquesta la donem per acabada, miraríem de llançar-la ara a l'abril-maig 2019, l'objectiu, analitzar els resultats durant juny-juliol, l'agost vacances i presentar els resultats a setembre i octubre per tenir una foto panoràmica macro de la realitat social del territori gironès. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom i gràcies també en nom de Càritas Diocesana de Girona per la vostra assistència a aquesta tercera jornada de la Càtedra de Responsabilitat Social. Agrair també d'entrada a tots els empresaris, totes les empreses i institucions de Girona i en sentit de ciutat i també de la comarca, del Gironès, per la seva implicació i el seu ajut, que no dubtem que tindran de cares a aquest projecte. Projecte que, si funciona, i esperem que sí, en definitiva ha d'acabar redundant en benefici de tots plegats. Deixi'm dir-los d'entrada, jo no soc futboler i per tant no sé massa què faig aquí presentant a dos autèntics experts en la matèria, dues personalitats. Però bé, com que m'ho han demanat, doncs m'arrisco. Tinc l'avantatge que tots dos són prou coneguts, populars, tenen prou entitat com perquè no m'hi hagi d'esforçar gaire. I d'alguna manera intentaré. Breument, en Josep Maria Fonelleres és un gironí, com vostès saben, escriptor, amb una llista considerable de títols publicats, un dels darrers dels quals, curiosament, s'intitula La sala d'estar és un camp de futbol. Amb Climent, ara fa 6 anys, va obtenir el Premi de la Crítica de Serra d'Or. És també tertulià de ràdio i televisió i articulista habitual del Periòdico i El Punt Avui. Com que només la ploma i la paraula només d'això no se'n pot viure, harmonitza aquestes activitats amb la feina d'administratiu a la Universitat de Girona. Per altra banda, dono fe que, a diferència de mi, és un futboler entès i apassionat. Vicente del Bosque, que por cierto ya vuelve a lucir su bigote clásico que había estado afeitado durante un tiempo y que fue motivo de largas discusiones en los medios. Vicente del Bosque també és un nom prou popular com perquè m'hi hagi d'estendre gaire amb dades que vostès ja coneixen. Com a futbolista va desenvolupar la pràctica totalitat de la seva carrera al Real Madrid, 1986-1984, club amb el qual va disputar 339 partits, consiguiendo 5 ligas y 4 copas. Fue internacional en 18 partidos con España. Como entrenador dirigió principalmente al Real Madrid, 1999-2003, y la selección española, 2008-2016, con la que consiguió el Mundial 2010 i la Eurocopa 2012. Té el seu haver ser l'únic entrenador que
campió del món i d'Europa de clubs i seleccions i és considerat l'entrenador de futbol amb millor palmarès de la història. Déu-n'hi-do, ¿no? De todas formas, la personalidad de Vicente del Bosque en realidad trasciende su faceta deportiva o futbolística. Tiene un palmarés deportivo del que se puede sentir más que satisfecho, pero curiosamente todavía es superado por su palmarés humano y social, como se ha dicho anteriormente. Cuando oímos hablar de Del Bosque, lo primero que se nos dice es que es una buena persona, que es afable, no es creído y que en lugar de encerrarse en su torre de marfil, como harían muchos otros en su situación, él en cambio es humilde, paciente, accesible y siempre dispuesto a ayudar y colaborar en causas cívicas o sociales, como por ejemplo esta de hoy. En realidad, eso quiere decir que no es solo una buena persona, sino que además es inteligente y generoso. Y eso, por supuesto, hay que agradecerlo. Gracias, Vicente, y que continúes així per molts anys. Bé, com deia, jo no sóc gaire futboler i en Fonelleres, que sí que ho és, que en sap molt de futbol, és aquí per parlar de mil i una coses amb en Vicente del Bosque. Jo, per tant, em retiro i els deixo amb aquest seu diàleg, però si m'ho permeten, abans de començar, y sabiendo que Del Bosque en su larga trayectoria deportiva siempre ha practicado el juego limpio, el fair play, me permito leerles una definición de lo que esto significa con una pregunta final para los dos. La definición. Juego limpio, en inglés fair play, es una expresión utilizada para denominar el comportamiento leal, sincero y correcto en el deporte, en especial fraterno hacia el contrincante u oponente, respetuoso ante el árbitro y adecuado con los asistentes. También es jugar sin hacer trampas, manteniendo una buena convivencia con compañeros y rivales, sin groserías ni actos similares, no generando discusiones ni peleas. Un aspecto esencial del juego limpio está relacionado con la superación de las nociones sociales de competir, ganar y perder, que implican la denigración del perdedor o derrotado, estimando únicamente al ganador o vencedor. Juego limpio no es jugar únicamente para ganar, sino saber perder y saber ganar. Respetar al adversario. En caso de perder, aceptarlo sin recriminaciones al vencedor y en caso de ganar, no burlarse del perdedor. ¿Os parece a los dos que en política y en la sociedad en general, prensa, redes sociales, mundo empresarial, en la universidad, se practica hoy en España, en Cataluña, en Europa, el fair play? Muchas gracias y adelante con el diálogo. Molt bé, bon dia. Se sent? Sí, no? Bé, aquesta la contestarem al final, perquè ens l'hem d'anar preparant. Primer una prèvia. L'última enquesta que vaig llegir, que m'ha arribat, és una enquesta de jugadors de golf, que resulta que si jugues a golf, jo no he jugat mai, molt poques vegades, mai, si jugues molt a poc, fa que vagi malament per la resta del joc, diguéssim, juguen en parelles, els jugadors de golf fan el recorregut dels 18 forats i si jugues a poc, allò que te mires molt, l'approach i tota la història, fas anar malament. Es va fer una enquesta i es va demostrar, el 70% dels que van contestar van dir que se sentien perjudicats perquè el contrincant anava a poc. I a la següent pregunta, el 100% va considerar que no jugaven a poc. Amb la qual cosa les enquestes es contradien. Esperem que aquesta que feu ara, que tots els que l'hàgiu de contestar, la contesteu, diguéssim, amb una mica més de sinceritat que aquesta és la meva. La Terri, quan em va dir de presentar en Vicente del Bosque, em va parlar, és per engrescar la gent a fer aquesta enquesta. Però si és una enquesta de 4 minuts que en sobren 3, va dir, no cal engrescar ningú per entendre'ns. En tot cas, el que farem a partir d'ara serà discutir, parlar...
discutir, parlar, comentar amb el Vicente del Bosque una serie de cosas que me parece que son importantes de poner sobre la mesa en una conversación que hemos mantenido un poco antes, más o menos informal, y que irá sobre el mundo del deporte, el mundo del fútbol. Yo quería hacer una pequeña introducción, muy pequeña. Yo tengo la sensación que los futbolistas o los deportistas en general, futbolistas en concreto, que son mejores personas o que después han sido mejores personas o que tienen eso que decía Martí, un poco ir más allá. Creo que el ir más allá es un poco el resumen de la responsabilidad social, más allá de lo permitido, más allá de lo legislado, más allá de lo que supuestamente se requiere, pues tiene que ver con el lugar del campo en que jugaban. Y Vicente, bueno, los que sois más veteranos os podéis acordar, jugaba lo que ahora llamaríamos, porque han cambiado muchos las normas, un interior avanzado, depende del partido, un Busquets, ¿sí? que es el que él dijo que cuando ganaron la selección española, ganó el Mundial, dijo que era de alguna manera el entrenador. Cuando ganamos, no cuando perdimos. ¿Cuándo perdiste? El primer partido. Es verdad. Muy importante el matiz. Y ahora vamos a entrar justamente aquí porque una de las cosas que te quería preguntar después es sobre la derrota y me parece que es un concepto muy interesante. Hay otro futbolista que a mí me encantaba y que es más o menos de la época de futbolista de Vicente, que es Sócrates, no sé si te enfrentaste nunca con él, que es, el que lo conozcáis un poco, es un futbolista de Brasil, de la selección brasileña importantísimo, que además destacó mucho por su implicación social, por su política de izquierdas, por su radicalidad democrática, por su presencia más allá del terreno del juego. Como pasó, por ejemplo, con otro que no era mediocampista, que era delantero, que era Caselli, no sé si lo recordaréis, que había jugado de delantero en el Español y en el Levante, que se negó rotundamente siempre que, y además hizo campaña en contra del dictador Pinochet, él era chileno. Es decir, aquellos futbolistas que de alguna manera han traspasado el límite del terreno del juego y han ido, en este sentido, más allá de lo que se les requería, más allá que implica la responsabilidad social. Y el último ejemplo que voy a poner antes ya de entrar en la charla es el de Albert Camus, premio Nobel de Literatura, que jugó de portero, le pasó como a Julio Iglesias, sin querer comparar los dos, que tuvo que retirarse por una lesión. Camus se retiró y se dedicó a escribir novelas y ganó el premio Nobel de Literatura y jugaba en el Racing de Alger, en Algeria. Dijo, todo lo que he aprendido sobre moral y responsabilidad en mi vida se lo debo al fútbol. No sé si hoy mucha gente podría decir eso, pero me parece que es un buen inicio para hablar con Vicente, porque sí cree que hoy en día esta trascendencia, este ir más allá se da también en los futbolistas, en los deportistas en general. Y ya se empezamos. Muy bien. En primer lugar, espero contestar la pregunta que me hace Josep un poco más tarde. Primero, que es un honor para mí estar aquí con vosotros, un honor que no represento a nadie, que me represento yo a mí mismo, que no tengo ninguna representación ni de la Federación Española de Fútbol, en la que he estado muy a gusto 8 años, ni el Real Madrid, en los que he estado 36 años, que ha sido mi única empresa, y no represento a nadie, nada más que a mí mismo, y así que si meto la pata o no estoy acertado, es culpable suyo, no hay nadie. Y estoy aquí por María Rosa y por Anne, porque ellas son las inductoras de que haya venido. No sé si son culpables o artífices. ¿Por qué digo lo de culpables o artífices? Porque si quedáis contentos con mi intervención, pues serán ellas las artífices, y si no, serán las culpables, son ellas, porque yo no he dicho nada de venir. Pero hoy digo esto porque en una rueda de prensa posterior a un partido, un día dije que el culpable de la victoria había sido Iker Casillas, y él escribía al filólogo Lázaro Cárdenas Reter, ¿os acordáis de él?,
y dijo, este señor, el entrenador del Madrid, dice, no se entera de que alguien que hace una cosa buena nunca puede ser culpable, en este caso es el artífice, y por eso os lo digo. Mirad, han hablado antes que yo algunas personas, siempre con mucho afecto, como Francesc, y diciendo de que, en fin, que he tenido un comportamiento social adecuado. Concurren algunas circunstancias en las que me han permitido llegar a esto, pero creo que he afrontado mi vida con un mínimo compromiso social, no tampoco exagerado, pero sí con un mínimo compromiso social que yo creo que todas las personas deben de alcanzar porque se sentirán mucho más razonablemente bien, porque además pienso que la generosidad en cualquier orden de la vida es súper rentable, seguro. Cualquier cosa que hagáis por los demás, por aquellos que más lo necesitan, seguramente es rentable. Y no, fijaros, y entre paréntesis lo pongo, no sé si es el sitio más adecuado o no, que hay personas que el hoy, por ejemplo, que hoy he recibido, que está aquí en la puerta, no debía de vivir, pero fijaros cómo la gente, tenemos unas opiniones tan dispares unos a otros, cuando pensamos de distinta manera y tan en los extremos. Y antes de contestarte tu pregunta, sí me gustaría deciros que yo creo que en general en la sociedad española, en general, que no hay ningún retroceso ético. Yo creo que hay una situación de jóvenes, de mayores, de voluntarios, y desde Cáritas seguramente podéis dar fe de ello, y que no creo en absoluto que haya un decaimiento en el aspecto técnico, ético, ¿verdad? Y nada más, me preguntabas por la visión del juego. Yo creo que tienes una visión, Josep, un poco negativa del futbolista. Negativa. No, como fenómeno social, yo tengo la sensación, y aquí discrepo, antes hemos medio discrepado un poco, pero que la imagen que se tiene hoy día del futbolista, es decir, ves pocas cosas como las que hizo hace poco Bielsa en el Leeds, que era enviar a los jugadores a un comedor social para que supieran que hay gente que no cobra lo que cobran ellos, ¿no? Sí. Y esta especie de elitismo de los jugadores que cada vez se han ido desgajando más del entorno social. Yo creo que hay de todo. Yo soy un poco más pesimista, sí. Hay de todo. Yo creo que hay, yo por lo menos hemos tenido la suerte de convivir en un vestuario con gente buena, con gente que ha cumplido los mandamientos, digamos, de lo que yo entiendo un futbolista, que debe de ser leal a su empresa. No creo que hables mal de la universidad, ni hables mal de Rosa, ni de Silvia, ¿no? Que no creo que hable mal, y es lo primero, la lealtad esa de un empleado que tiene que tener con su empresa y con su club en este caso, y con el que manda, que yo creo que deben de ser leales, deben de ser generosos, porque la generosidad en algo que es el fútbol aunque muchas veces haya ejemplos negativos de esa generosidad, pero la mayoría de las veces para que un equipo funcione tiene que haber una coordinación y una voluntad de ayudar al compañero, de hacerse esas pequeñas sociedades que se crean alrededor del juego para intentar ganar. Y es cierto que hay algunas veces, que pongo muy didáctico, que es cuando los jugadores son sustituidos, esa falta de generosidad, que no aportan nada al equipo y que se teatralizan todo antes de salir del campo para que se den cuenta el entrenador y todos los que le están viendo, que están enfadados porque le quitan. ¿Cómo me van a quitar a mí? Pero son los menos. Yo creo que la mayoría entiende que hay 23 jugadores en una plantilla, que solo juegan 11, que tienen que darle un poco de oportunidad y también de cariño a otros que no están jugando asiduamente, y que eso hay que entenderlo como que forma parte de una buena convivencia y de un vestuario sano. Que alguno no se comporta bien, pues seguro, porque ellos piensan que solo son ellos, y son todo lo contrario a la generosidad, que es el egoísmo. Y el egoísmo es malo en cualquier sociedad y en cualquier actividad. Lo que pasa es que el fútbol tiene muchos escaparates, tiene mucho eco todo lo que sucede, pero en realidad yo creo que he conocido a más gente, o muchísima gente correcta y educada, y gente formal, y hay algunos que son los que tienen más seco seguramente, pero que trasladan una visión del jugador mala. Y luego, ya que digo leales, digo generosos, y digo también inspiradores, porque los jugadores deben de ser inspiradores del entrenador, de aquel que los manda, de que les manda para hacer las cosas cada día mejor, y como ven ellos. Yo lo que te ponía sobre la mesa un poco, si me permites, es que
justamente a partir de esto que citas de inspirador, es evidente que hoy día, y en este territorio en el que estamos, en Europa, en el mundo en general, la importancia del fútbol ha ido, yo creo, mucho más allá de cualquier momento histórico, y ha ido evolucionando es hasta una actividad universal. ¿no? Y en este sentido, yo encuentro a faltar, es verdad que las actitudes más individualistas, más egoístas, más poco solidarias, son las que tienen más efecto por defecto. Es decir, los inspiradores de la sociedad, que podrían ser estos futbolistas que igual tú que les conoces o has conocido en el entorno más reducido del vestuario, yo encuentro a faltar que sean ejemplo de esta Pues no sé si se le puede obligar. Lo debieran de ser, y más aquellos que tienen más resonancia de todo lo que hacen, porque es trasladarle sobre todo a los más jóvenes aquellos comportamientos y aquellas conductas que son beneficiosas para ellos en la vida. Y decía por último de los jugadores que hay otro, pero que vamos, que pasa en cualquier orden de la vida. No me imagino a los profesores de aquí de la universidad que no estén emocionados con su profesión, es que no me los imagino, porque si hay alguno que viene a dar clase o que viene a dar formación y que no viene con esa emoción de todos los días de hacer mejor el trabajo, no es que no lo entiendo. Y un futbolista que está haciendo de su juego de niños, de su pasión de cuando éramos chavales, jugábamos en la plazuela, en la calle, en el barrio, con tus amigos, y lo estás haciendo de tu profesión, no entiendo que no estén emocionados. Así que yo me quedo con eso, pero yo creo que vale para todo, Lo de emocionado vale para todo el mundo, para todas las empresas, para la universidad, para el futbolista. La lealtad es algo también que lo debemos de llevar hasta el final, la generosidad, y yo creo que hoy, que no creo que vayamos a dar muchos más doctrina de lo que es la responsabilidad social, porque yo creo que todos los que nos han antecedido se han puesto el acento todos en lo que es la importancia que tiene, y yo desde mi posición de entrenador de algunos años, o de estar toda la vida alrededor del fútbol, he podido comprobar que hay gente estupenda. Te contaba antes los ejemplos de estos japoneses cuando perdieron el partido contra Bélgica, que iban 2-0 ganando, pierden 3-2. ¿Os acordáis algunos, los más profanos en fútbol a lo mejor no, pero los que estéis más al día? En el Mundial último, ¿no? En el Mundial último, y terminaron los jugadores japoneses, llegaron al vestuario, no lloraron ni nada, no dramatizaron la derrota. ¿Por qué se va a dramatizar una derrota? Si es deporte, se puede ganar, se puede perder. Y el admitir la derrota forma parte de la transmisión que nosotros debemos de dar a los chavales, porque ya desde pequeños les decimos hay que ganar, y la influencia de los padres y de los abuelos, cuando van a ver a los niños jugar, de los abuelos, conducen todo a eso, a que los niños al final no sepan que se puede ganar y se puede perder, y porque solo en la competición solo gana uno, y en el fútbol solo gana uno, y los demás van a perder. La competición mundial empiezan 32, me parece que son ahora quieren añadir unos cuantos más, pero solo al final gana uno. Y los japoneses llegaron a la caseta y se pusieron a limpiar el vestuario, a dejarlo impoluto. Quiero decir que son ejemplos buenos. Luego había otro, te conté, de un jugador del Barça, que no voy a decir el nombre, pero podría ser otro de cualquier otro equipo, que se tira al suelo, que amaga todo, que hace todas las cosas raras del que era del Barça, ¿no? No, pero no lo digo que era. No me veas un punto de nada, que ya no voy con nada. No, hay una cosa que me gustaría que... Y eso que tengo 36 años de estancia en un club, pero no tengo ninguna manía a ningún club. Una cosa que me gustaría que hicieras un poco, ya lo has apuntado ahora, y creo que tienes un libro que es una reflexión también sobre el tema, lo de la derrota, que me parece que es muy importante, porque yo creo que yo no tengo esa experiencia que tienes tú, por descontado, aunque Francisco dice que sé mucho de fútbol. Cuando he visto al presidente del Girona por ahí arriba, me parece que... Son los más peligrosos. No tanto, no. Son los más peligrosos, aquellos que dicen que no saben de fútbol son los más peligrosos. Tengo experiencia como padre de portero, y eso sí. Y viendo a otros padres y madres y tíos y tías y abuelos en esta historia que es el fútbol infantil, y que me parece que es muy interesante de analizar, porque se da de todo, se da esta parte buena y se dan ejemplos como negativos, como los que hemos visto últimamente, de insultos machistas, de ataques contra, sobre todo si los árbitros son femeninos, de una exposición
de las peores armas del género humano en un entorno que además es educativo, porque y además esa sensación que me parece muy interesante, y tú lo apuntabas ahora, de la derrota, de pensar que la derrota, bueno, mejor que ganemos, pero que la derrota también es muy importante para, no solamente para educar, el que... Para, educar. Sí, vamos a ver, mira, yo no me puedo presumir de un hombre que sobreactúa, creo que estoy moderadamente en un espacio de una área técnica que nos tienen ahí bastante moderado, y además yo creo que si esa área técnica no existiese, alguno iba desde el córner hasta el medio campo corriendo todo el rato, y eso yo creo que no hace ningún... Pero dentro de esa moderación, y que yo creo que al final el fútbol, como decías antes, me ha formado, porque he tenido también referentes, que ya si queréis luego os los cuento, pero he tenido referentes en mi vida para estos comportamientos, que haya muy poca diferencia de la victoria a la derrota, ni ponerte a abrazar con todo el vestuario, con todos los que están en el banquillo cuando marcas un gol, pero tampoco de caerte cuando pierdes. Yo creo que ese equilibrio emocional o esa fortaleza emocional es muy importante en cualquier actividad de la vida, y eso, el ganar o perder, yo creo que no solo es en el deporte, es en la vida en general, y yo creo que ahí sí que tenemos que tener ese punto de fortaleza emocional para que no... y saberlo transmitir, porque los chavales hacen todo lo que ven a los otros, cuando meten un gol, cuando no sé qué, cuando controlan, cuando pasan, cuando todo, intentan imitar a los demás, porque es el mejor aprendizaje. Cuando celebran, ¿no? Cuando lo celebran, sí, pues eso te digo, y yo creo que en eso sí que nos teníamos que esmerar mucho para que cada día lo que le transmitamos a los chavales sea lo más adecuado. Hace mucho a algún jugador yo le dije esto y me dijo, bueno, yo es que no soy ejemplo, ¿por qué tengo yo que ser ejemplo para nadie? Digo, pues no, mal hecho, macho. Tú eres un ejemplo para todos, ¿no? Dice, no, yo solo para mis hijos. ¿No? Digo, bueno, es un tema de egoísmo. Yo creo que tú tienes que ser ejemplo para todos los chavales, y estás representando no solo a una camiseta, pero estás representando también a unos sentimientos. Y yo creo que qué mejor forma que trasladarle a los demás o a esos chavales jóvenes las mejores conductas. Es que eso es estupendo. Hablábamos antes de la charla de Iniesta, y no lo dejo por si acaso no me lo tocas y luego no lo puedo decir, pero... Te la iba a centrar después, sí, pero no. Pero y es verdad que Iniesta, después del Mundial, pero dentro de su trayectoria, ha tenido un recorrido majo de comportamientos, agradable, bueno, y eso... después del Mundial vino a jugar un partido español-Barcelona en Cornellá, y iba ganando el Barcelona 5-1, faltaban unos minutos y el entrenador le cambió, y todo el campo del Español puesto en pie ovacionando ahí a Iniesta. Y eso es un motivo de satisfacción, porque eso, cuando os decía, es que la generosidad es rentable en todas las actividades, en esta también, y en esta un chico que ha sido magnífico, es magnífico como jugador, pero es magnífico como persona, y es rentable, y los gestos de él, la gente no es tonta, la gente no le engañas, y todo el campo del Español, con 1-5, que su máximo rival le fuera ganando y aplaudiéndole, va más allá de lo que es lo puramente deportivo, y eso yo creo que son con lo que me quedo del futbolista, más que de lo que conta también de los antigenerosos. Claro. Lo que pasa que también es verdad, y aquí también soy pesimista, yo creo que en Inglaterra, por ejemplo, en los últimos años, por unas acciones muy acertadas, se ha reducido de una manera drástica todo un proceso que hubo en los años 80 y 90 de hooliganismo, y que después llegó... Pero esta parte del fútbol, esta parte de las aficiones, lo estamos viendo, por ejemplo, en los últimos partidos de la Champions y de la UEFA League, que la visita de una afición contraria a un equipo casi siempre viene envuelta de violencia. Pero no sé, yo creo que pero lo genera ¿estás el de fútbol. acuerdo? Sí, es un vandalismo, es unos tíos que lo mismo que podían ¿No crees utilizar que el está fútbol. aumentando eso? Pues puede ser, también están aumentando otras tendencias políticas, claramente, que tampoco son del gusto de... Pero pasa en el entorno Pero futbolístico, cuando eso ¿no? lo acusan, y le acusan al fútbol de ese vandalismo, de eso, vamos, yo no entiendo que un tío que vive en Coruña y otro tío que vive en Madrid, que queden a las 8 de la mañana, que seguramente vendrían de la cama, no venían, vamos, que vendrían por ahí,
y resulta que se juntan al lado del río para pegarse, no es gente del fútbol, es gente, podemos poner... Que usan el fútbol, ¿no? Como, y estos vándalos que vienen de Europa, y en Europa, y algunos, oye, terrible, sí. Y en el Principado de Mónaco, y en no sé dónde, en Francia, y son países que parece que nosotros los tenemos como guía, ¿verdad? Y sí, no, me contaban el otro día que en Marsella, por ejemplo, en Marsella, es espantoso, ¿no? Que casi no pueden salir a la calle Juliá y Zubizarreta, ¿no? Que están... Es una pena, pero eso es un rebrote también de la violencia, que no sé si lo lleva la propia vida, pero yo me quedo con las cosas positivas. Claro, no, bueno, mi misión es ponerte, no contra las cuerdas, pero para que justamente se realce este sentimiento más positivo que genera el fútbol y el deporte en general, como el que comentábamos antes también, como método de integración, ¿no? Totalmente, sí. Hay dos, mira, yo se meto con una cosa que es muy actual, que es la llegada de migrantes o de fuera, que vienen en pateras, que vienen sin los padres, sin tutores. Los MENA, ¿no? Los MENAs famosos, que lo mismo vienen por las islas, que vienen por Motril o vienen por Cataluña, no sé si también por aquí menos. No, sí, no. Y esta gente, ¿cómo les integras? Resulta que hay una norma de FIFA que prohíbe a chicos que vengan de otros países el jugar en España, federarlos, no jugar pueden jugar. Menores de edad, ¿no? Menores de edad, ¿no? Menores de edad, claro, exacto. Y entonces hay una jueza aquí en España, Reyes Martel, lo digo con mucho orgullo porque es una mujer luchadora, una mujer que le va a tocar las narices a FIFA, pero bien tocadas, porque hasta que no lo consiga no va a parar. Y además con argumentos digamos, legales, no es de emoción, de una cosa de emociones, sino de legalidad, porque quieren que jueguen y que quieren que se integren en el fútbol español a través del juego. Qué mejor que eso, ¿verdad? Te iba a contar antes otra cosa de esto de la integración, porque me parece muy importante el que... No, comentábamos esto de la llegada de... Mira, perdona, la liga profesional tiene el poder del dinero, tiene el poder, pero también tiene el poder de actuación, y han organizado una liga que parece ser que debe ser algún punto muy fuerte para ellos, que es la Liga Genuín. La que comentabas antes con hoy también, ¿no? Liga Genuín son chavales con discapacidad que van a tener, y que todos los clubs de primera división, y van a meter también de segunda división para formar esta Liga Genuín, y se gasta en la liga profesional un dinero, no sé, 1,5 millones, que a lo mejor dices, eso es pecata minuta para propinas, pero no, ya el mero hecho de organizar esto es muy importante. Me parece que solo hay 2 clubs, no los quiero ni nombrar, pero que no los tienen, y los 2 clubs más grandes de España. Pero los demás, todos tienen yo no sé si todos tienen, el Girona tiene muchos años de historia, pero a lo mejor no sé si tiene fundación, pero a las fundaciones hay que darles contenido, hay que darles también... sí, ¿no? Tiene fundación Girona, el Girona, como club de fútbol. Ahora aquí el presidente puede... Pues eso, sí. Y están en la Liga Genuín, exactamente. Pues están todos. Y es una cosa que a mí me agrada muchísimo porque ni vamos a sacar mejores jugadores ni nada, pero que todos se sientan un poco partícipes de lo que es este fenómeno que es el fútbol. Y muy orgullosos los clubes de que puedan jugar. Yo creo que es algo que es, bueno, abundar en lo que esta mañana aquí nos reúne. Pero yo creo que son cosas muy importantes. Y ya digo que la Liga de Fútbol Profesional, que tendrá sus defectos como todo, pero en este punto yo creo que estamos todos para apoyarte. Había otro punto que recuerdo alguna entrevista que lo citabas y tú ahora lo has dicho hace poco, en el sentido de inspiradores, ¿no? De gente que a lo largo de tu trayectoria también han sido referentes. Tú hablabas del fútbol como un caldo de cultivo también de la solidaridad y de la amistad, ¿no? Y en este sentido yo creo que es... Sí, no sé si cuando hablamos de inspiración, parece que la inspiración solo viene de los jóvenes. Bueno, yo creo que estamos equivocados, los jóvenes o los viejos, no sé, la edad no es ningún mérito, la edad es un estado que eres mayor o eres joven, pero la inspiración viene de ideas y de voluntad de querer hacer cosas, de buscar cambios, digo yo, en la sociedad para hacerlas mejor o no. Y en ese sentido yo creo que debemos todos de participar en esos cambios o dar...
acciones que provoquen en cada día que tengamos una sociedad mejor, y de ahí en muchos casos, porque parece que, y yo no digo que no estoy en contra de la solidaridad de Cáritas, de todo lo que os recibís y lo que recibe de distintas, pero yo creo que las entidades, las instituciones oficiales debían de ser los que protegiesen a aquellas personas más vulnerables, que no tengan que estar solo a la caridad, que no está mal, que está muy bien la caridad, y para eso está Cáritas también, pero yo creo que las instituciones, dirá, joder, ves que eso no dan abasto, pues yo creo que debe de haber cosas que sean sujetas a las propias instituciones oficiales, aunque Cáritas es oficial. Sí, si me permites, Cáritas básicamente está para que la gente, no para caridad, sino para que la gente pueda salir adelante por sí misma, es decir, con dignidad y no básicamente a base de ayudas, claro, sino que ellos en un momento determinado puedan tener una ayuda concreta, pero que se les den aquellas medidas y medios para que por sí mismos y con dignidad puedan seguir adelante. Sí, sí. Redundando en lo que decíamos al inicio, y me parece que es uno de los aspectos más fundamentales de lo que estamos hablando, responsabilidad social, ¿no? Que es este ir más allá. Yo creo que durante un tiempo podía ser una posibilidad, una especie de decisión individual de alguien que decididamente quiere ir más allá de determinadas normas, de determinadas responsabilidades, porque tiene como la obligación moral desde el punto de vista individual y ética desde el punto de vista colectivo de ir más allá de lo que toca. Lo que era una posibilidad yo creo que se está convirtiendo por la situación del planeta en general. Antes se citaba desde el cambio climático o la emergencia de las crisis humanitarias en el Mediterráneo o el auge de movimientos fascistas en Europa y en Sudamérica y en Estados Unidos, casi como una obligación que tenemos como ciudadanos, ¿no? En este sentido. Y además las empresas deben de tomarlo con una contribución que primero que es voluntaria, pero segundo que es altruista, pero altruista pura, o sea, no es un altruismo interesado, porque si es un altruismo interesado... Es un oxímoron, ¿no? Es un oxímoron, ya claro, se contradice... Claro. Pero si es pura, si yo creo que les va a hacer más fuertes a ellos, casi sin darse cuenta, a las empresas, les va a hacer cada día con una mejor imagen entre la sociedad, y van a hacer una cosa social, que para eso es social y medioambiental, en el caso de este medio ambiente que tenemos. Pero vamos, yo creo que es algo importantísimo y que, como tú dices, seguro que cada día que hace falta poco, no digo que no haga falta concienciamiento, pero sí que la conciencia de que la asunción de esa conciencia, ¿no? Sí, yo creo que es real. Después de todo tu trayecto larguísimo como futbolista, después como entrenador del Madrid, con este currículum que ha hecho antes Francesc, te apartaste, ¿no? No quisiste participar como comentarista, por ejemplo. En las radios y eso. Sí, bueno, en radios un poco, ¿no? Pero en televisión no, y en radios tampoco. No. ¿Nos cuentas un poco qué haces o qué...? Tenía muy claro que no quería ser comentarista, porque el ser comentarista te tienes que meter con alguien impepinablemente. Entonces, como no quería meterme con nadie, era imposible que fuera... Y más con los entrenadores, claro. Y no hay cosa peor que un ex. Un ex es... No te podían decir, y tú más, ¿no? Te puedes ir a cualquier actividad. De los ex que andan por el mundo son peligrosísimos, la mayoría. Así que no quería ser un ex malo, aunque en algún momento haya metido la pata, pero no. ¿Y qué hago? Pues no me aburro, tengo bastante tiempo ocupado. Tengo una familia, como sabéis, tengo 3 hijos, el del medio es un chaval down y es mi amor, es mi vida. Bueno, la de los 3. No, pero seguro. No, pero yo lo decía sobre todo en este sentido de participar a través de la federación en estos asuntos. No vengo de parte de la federación, no vengo de nadie. Eso es la relación con... Por Ana María y Rosa, que te convencieron. Un día que he coincidido con ellos 20 minutos, pero nada más. Bueno, no sé si algunos de vosotros tienen alguna... pregunta. No me habéis contestado la pregunta, de todas formas. No te voy a contestar, sí.
¿Te acuerdas? La pregunta que no, sí, lo tengo apuntado, hombre, espera, perdón, lo tengo apuntado que no. Lo de las buenas, lo de juego limpio. En términos futbolísticos nos ha lanzado un pase endiablado. Eso no es fácil y con las emociones que se generan. Yo digo que en mi vida, ya tengo 68 años, he tenido algún conocimiento, no mucho, algún conocimiento, pero he tenido muchas experiencias y sobre todo muchas emociones. Y entiendo que el control de las emociones no es fácil y muchas veces ese juego limpio que reclamas a veces lo perturba, pero no creo que sea solo una actividad del fútbol, en cualquier orden de la vida, porque siempre queremos llevar razón, porque siempre nuestra opinión es la que más vale, porque siempre no escuchamos a los demás, les da igual, digan lo que digan, aunque sea sensato, no les escuchamos, solo tenemos la idea metida en la cabeza y muchas veces ese juego limpio no es fácil. Yo creo que ya... El presidente de Girona, pero lo veo allí, Jerry, ¿no? Está ahí arriba, ¿no? Sí. Vale, yo he sido un hombre educado, he sido un jugador correcto y ahora de presidente, vamos. Tienes muchos ejemplos. Contestando a lo que decías del fair play aplicado a la actividad social, política en general. Más allá del deporte. Sí. Yo creo que hay dos factores que intervienen en esta pregunta. Por un lado, el fair play implica básicamente una sensación de no engañar. Y pasa mucho si ves partidos, por ejemplo, en la liga inglesa. Difícilmente los jugadores se tiran o hacen ver que se tiran, porque la gente misma, el público, se lo reprocha, ¿no? Y aquí no pasa tanto. Aquí casi lo aplaudes cuando pasa una cosa así. Pero pasando a un ámbito más social, pensemos que el fair play implica no engañar y al mismo tiempo estamos en una sociedad política, social, no hablo de aquí sino a nivel global del planeta, teatralizada, y no engañar y teatralizar son opuestos. Es decir, si teatralizas, engañas o tienes tentación de engañar. En cambio el fair play o esta especie de abertura más puede ser tachada de ingenua, de naif, de demasiado blanda, demasiado blanca. Yo creo más competitivo. No, sí, exacto. Sí. Y le da un aire como débil ante el que usa el teatro para funcionar. No sé Ahora dice mucho, es que ahí tenía que haber hecho una falta táctica, una falta táctica era sí. Y como el eufemismo eso de falta táctica, pues engloba mala conducta. Mala conducta, exactamente, sí. Bueno, que a todos, encantado de estar con vosotros, muchas gracias y que yo creo que es bueno que cada día tengamos un mayor compromiso con aquellas que son más endebles. Yo creo que es en sustancia de lo que aquí hoy hemos tratado. Gracias por tener la buena voluntad de oírme y no sé ahora ya podéis decir si son culpables o son artífices. Artífices.